és el mateix, un simple assaig. Pol, deixeu-vos bé, eh? Que el moment de la veritat. Pol rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. I és que el dia de la confirmació, per aquests estudiants de tercer d'ESO del Pla de l'Estany, va arribar el passat divendres 12 de maig a l'església de Santa Maria dels Torers de Banyoles, com també per a d'altres nois i noies, en altres parròquies de la diòcesi. Rep el signe del do de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb tu. I amb el vostre esperit. El bisbe de Girona va conduir un dia molt especial per als confirmats, el dia que rebien el do de l'Esperit Sant, en un sagrament que completa el baptisme per tal de viure i testimoniar l'amor de Déu en les paraules i en els fets. Els confirmats, al contrari del que molta gent es pot pensar, saben perfectament el perquè de la seva participació en el sagrament. I a banda de venir de famílies amb tradició religiosa, són ells qui prenen la decisió final, de la qual els pares i familiars, d'altra banda, en són partíceps i se'n senten molt orgullosos. Nosaltres fem la confirmació perquè creiem en Déu i en el do de l'Esperit. Doncs la finalitat de la confirmació, diguem-ne que és rebre el do de l'Esperit Sant. En un principi, en el meu cas, van ser els meus pares que em van dir que ho fes perquè la meva família és molt religiosa, però després vaig prendre jo mateixa la decisió i dir, vale, faré la confirmació. Igual que jo. Venim de famílies que ja són creients, però ara que ja ens hem fet grans, doncs ja tenim consciència i hem triat nosaltres donar aquest pas. Som veritables creients en Déu i que no estem enganyant, bueno, i que ens creiem, bueno, creiem en Déu. Les parròquies ofereixen una formació continuada que normalment es comença als 8 anys. Clou amb 12 anys, amb el sagrament de la confirmació. Però no sempre és així, ja que a qualsevol edat de la vida, seguint l'itinerari proposat per cada bisbat de les diferents diòcesis, s'ofereixen sessions personalitzades de preparació. Monsenyor Francesc Pardo sempre parla abans de la cerimònia amb els qui volen ser confirmats i intercanvien opinions sobre el sagrament. El bisbe de Girona els recorda que no tothom sap què significa la confirmació, ja que potser els qui viuen allunyats de la tradició religiosa no poden entendre el que és rebre el do de l'Esperit Sant. Per això, Monsenyor Francesc Pardo recomana una bona resposta per a aquesta pregunta. I per què serveix la confirmació? Jo respondria per viure. I ell us podria dir, oh, jo he vist que no estic confirmat o confirmada. Però cal afegir, per viure no de qualsevol manera. Per viure de qualsevol manera no cal la confirmació. Per viure amb egoisme, per viure centrat en un mateix, per viure sense honestedat, per viure oprimint els altres, no. Ara, per viure segons Jesús, sí. Per tant, la resposta correcta seria per viure seguint la proposta de Jesús, sí que cal la confirmació. Moments abans del sagrament, alguns nervis entre els confirmats, que tenen l'acompanyament de la seva família i dels seus padrins de confirmació. La cerimònia és molt amena, amb cants i amb la participació de tots els confirmats en les lectures. Un sagrament bonic i que potser per a alguns és desconegut, però per als qui volen viure segons Jesús, es tracta d'un moment que mai oblidaran.